Em toca parlar d'això, que volem un poble actiu. Volem un poble actiu col·laborant amb les iniciatives culturals i esportives, tant les que venen de caire individual com col·lectius. I és que sí, tenim un poble actiu. Hi ha moltes entitats, hi ha moltes associacions esportives, o no se'ls pot donar l'esquena. O no es pot donar l'esquena als que no ens interessen tant i fer la gara-gara al que ens interessa més. I tots tenen dret a desenvolupar les seves tasques. I per ajudar això, volem crear un Consell Municipal d'Esports. Un Consell Municipal d'Esports que aglutini representants de totes les entitats esportives i a partir d'aquí poder diversificar l'oferta esportiva, poder treballar perquè tothom trobi l'activitat esportiva que més s'adequi a les seves necessitats o a la seva voluntat. I també a partir d'aquest Consell Municipal d'Esports crear o aglutinar una escola esportiva municipal on els infants del poble o els joves del poble hi trobin els canals per on desenvolupar-se en nivell físic. I des de l'Ajuntament, això, afavorir, facilitar el desenvolupament d'aquestes iniciatives, tant col·lectives com individuals, això, donant suport, donant facilitat, facilitant els tràmits, crear un circuit d'entrenament. Ja ho portàvem en l'anterior programa, això. Hi ha molta gent que a iniciativa particular corre pel poble, fa esport pels carrers del poble. Doncs què menys que vehicular tot aquest moviment que hi ha a nivell atlètic i crear un circuit d'entrenament fixe on puguin trobar llocs on fer estiraments o on fer determinats exercicis per col·laborar en aquesta activitat esportiva que ja s'està donant. Hem donat molt pes potser als esports, també hem de col·laborar per millorar l'oferta cultural que hi ha al poble. És que tenim unes entitats molt actives, tenim unes entitats que fan moltes coses, però des de l'Ajuntament, a part de col·laborar-hi, a part de donar suport, a part de donar facilitats, potser s'hauria d'encarregar d'omplir els buits perquè tothom trobi el seu espai on desenvolupar-se culturalment. Volem un poble accessible, sí? Per aconseguir-ho. Un servei d'alimentació municipal. A la pàgina web de l'Ajuntament ja tenim un directori on surten diferents empreses i serveis del poble. Però creiem que hi falten, per exemple, gent autònoma, no hi surten. A part, està molt bé, està a la pàgina web, però creiem que cada any s'havia de fer una publicació, un díptic, passar per totes les cases i que la gent sàpiga què hi ha en el poble. Tota una xarxa wifi útil. Actualment tenim la xarxa Gifi. Sí, hi ha wifi, gifi. El gifi, jo no el tinc a casa, però sé gent que el té i avui funciona, 4 dies no funciona. Llavors el que creiem és que l'Ajuntament ja té una xarxa wifi. Sí? Fins i tot aquí a l'Ajuntament hi ha dos, al centre cultural n'hi ha un altre. El que creiem és que l'Ajuntament l'ha d'obrir al poble. Podem entendre que en hores que l'Ajuntament treballa, doncs que el tingui tancat per petits problemes que puguin haver, tot i que si hi ha un bon hacker, fa la creu d'una gana i entrarà on vulgui. Però creiem que en hores que no s'utilitza l'Ajuntament, estigui obert a tothom. Tothom, avui en dia, o la majoria de gent, va amb iPods, iPads, PAMs o PDAs, mòbils tercera generació, portàtils, i cada vegada les tecnologies van avançant. Creiem que l'Ajuntament ha de donar aquest servei. L'Ajuntament ja ho paga, bueno, podem tots. Doncs com a mínim, ja ho paguem tots, puguem aprofitar tots. Millorar l'accessibilitat. Aquí faig un llistat, ja no explicaré, perquè si no aquí ja em puc estar moltes hores. Unes coses que volem fer. Tancar la famosa plaça de Berguer. Creiem que hi ha molts nanos i al cap de setmana, cap de setmana, festius. Potser deixar un petit pas pels que venen del carrer Nou, que enllaça amb la plaça Cal Rei, que puguin circular. Però el que és el Pedro Capellà, creiem que és important tancar la plaça. Regular la circulació de fogueroles. Hi ha molts llocs, jo diria la Ricardera, per exemple, que tots els carrers són de doble sentit amb cotxes aparcats, carrers estrets. Estudiar les bandes rugoses al carrer.
deixem així. N'hi ha molts, n'hi ha poques, creiem que en alguns llocs n'hi ha masses, d'altres podem faltarien. Estudiar el tema de les bandes rugoses. Estudiar l'eliminació de pals i faroles en les brulles estretes. I posar un exemple que em va dir un company de feina que em diu, Fogaroles és un poble de la comarca que totes les mares i pares que van amb cotxets van pel mig del carrer. Però vaig dir, no siguis gavarús. Ara fa aquests 3 anys que va néixer el meu fill en Roc, que t'escolli la veritat. Que hi ha molts llocs que has d'anar pel mig del carrer. Per què? Doncs, a part que pots dir que tinguis cotxes aparcats, això també és una altra santa, però hi ha molts carrers, brulles estretes, i tens pals de la llum, faroles, i per anar s'ho has d'anar baixant. Doncs anar pujant i baixant. Creiem que això és una de les coses que es poden millorar en aquest poble. Una cosa que a més ho posa en molts programes. No volem permetre que s'asfaltin els camins. I jo treballo en un lloc que es donen subvencions per asfaltar, per camins, però creiem que Fogaroles, dins el poble, ja està tot asfaltat, o la majoria de coses, però creiem que el que és el disseminat, les masies, sí que han de tenir un bon accés, sí que han de tenir un camí en condicions, sí, però asfaltar creiem que no. La construcció d'un camí voleja en el torrent de Fogaroles. Aquí a l'Ajuntament hi ha un macroprojecte, molt maco, vaig anar un dia i m'ho vaig estar mirant, és molt maco, val molts quartos, molts. Nosaltres creiem que ja seria maco que hi hagués un macroprojecte, però nosaltres el que volem simplement és acondicionar un petit corriol vora el torrent. Per què no s'ha fet? Doncs perquè dins l'equip de govern hi havia un regidor que l'afectava la seva finca, no diré noms, a casa de la Colina, s'ha escapat, doncs, i que ella es va negar rotundament a que la gent passés per allà. L'alcalde, per no haver problemes, això ho va deixar aparcat. I això que s'han fet moltes reunions amb ells, ja només des d'Esquerra de Fogaroles, sinó gent del poble ha anat a parlar sobre aquest tema. Nosaltres que farem tot el possible perquè es faci, com en molts municipis, facin un passeig doncs, pel torrent, a part de condicionar el torrent. Hi ha molts trams que estan molt malmesos. Millorar les voreres, fins i tot algunes construir-les. Tenim la carretera Vilanova de Sau, els plataners, una entrada preciosa, tenim molt maco, però tenim una vorera que no existeix. La gent per on va? Pel mig de la carretera. Veiem que aquestes petites coses s'han de millorar. I habilitar l'accés a persones de mobilitat reduïda o almenys amb cotxets al equipament municipal. N'hi ha molts que ja estan, sí. Però n'hi ha alguns que no, com és el pavelló. Tenim una rampa que per accedir a la rampa, cadira de rodes impossible. Bé, sí, si en saps molt, sí. I amb cotxet costa molt, a part de l'hivern tot allò està glaçat. I a més, per entrar dins el pavelló tens els graons. També ens podríem dir, sí, però hi ha la porta de sortida d'emergència que allà, sí, però el camí està trinxat, no ho volem asfaltar, no acondicionar l'entrada pels cotxets. Recollir i difondre l'oferta turística municipal. Títol ho diu tot, no m'extén més. Volem treballar per fer fora seguir una vila, això, una vila educadora. I com ho farem? Creant una carta municipal per l'educació i la cultura. Què vol dir això? Doncs establir unes bases des d'on treballem que tots els fulgurants i fulgurantes coneguin bé el poble, també es faci un treball a nivell mediambiental amb el poble, una carta municipal que ens permeti coordinar totes les activitats que realitzen en el poble a nivell cultural i educatiu i que ens permeti també diversificar l'oferta que donen aquestes entitats i que es donen des de l'Ajuntament. I també, i molt important, és buscar la complicitat amb l'escola, buscar aquest recolzament mutu que ens permeti col·laborar i engegar projectes comuns. Una altra cosa, n'ha parlat en Lluís abans, la biblioteca s'ha d'estudi. Sí, és molt maco aquest quartet que tenim aquí dalt, amb molts de llibres encara en la caixa i molts prestatges buits. Potser és hora que després de 2 inauguracions, que realment existeixi aquest espai i que realment la gent hi pugui anar-hi. Buscar la manera habilitar aquest espai, obrir-lo unes hores perquè qui vulgui llegir, qui vulgui estudiar, qui vulgui tingui un espai on fer-ho. Donar suport i millorar l'oferta educativa. Una mica ja n'he parlat abans de la carta municipal. Què ha de fer l'Ajuntament? Ha de col·laborar
en el moviment que hi ha a nivell cultural en el poble i en aquests espais que una entitat i l'altra no s'ocupen. Treballar en xarxa amb els ajuntaments veïns. Estem en crisi, no podem fer grans coses. Però, ostres, l'Ajuntament de Calleteres, per exemple, no fa pas massa temps, va fer un teatre fenomenal, doncs, per què no aprofitar-nos-en? Per què no buscar col·laboracions amb l'Ajuntament de Calleteres i poder anar a fer obres de teatre allà? O per què no buscar què tenim de bo aquí al poble i obrir-nos a que puguin participar-hi també gent d'altres municipis per, amb aquest vincle de col·laboracions, poder entre tots oferir els serveis que necessitem? I finalment, conservar i difondre el patrimoni cultural. Hi ha moltes coses aquí al poble. No podem perdre els nostres orígens. Ens hem de conèixer. I a més, i enllaçant amb el turisme que parlava abans, els hem de donar a conèixer. Els hem de conèixer a nosaltres i els hem de donar a conèixer a la gent que visita el nostre poble. En el problema ja posa. Nosaltres no farem cap gran infraestructura. Econòmicament és impossible. I a més, no ens volem endeutar més del que estem endeutats. Però sí, el que volem fer és allò que tenim, millorar-ho. Sempre, tot es pot millorar. Promoure una vida sostenible. Tothom, quan es fa una urbanització, tothom pensa, l'arquitecte municipal, els grans tècnics, pensen aquí podem fer aquestes cases, aquí podem fer cases aparellades, aquí podem fer uns pisos de protecció oficial, aquí posem una mica de jardineria, aquí una mica de verd, aquí quatre arbres. Es fa l'estudi molt maco de com fer una urbanització, però ningú s'ha posat a fer un estudi d'una jardineria. Va passar en un dels carrers, que es van plantar uns arbres, i cada cop d'ells es van tallar, es van canviar. Els arbres, hi ha arbres que són caducifolis, perennifolis, ràpidament, caducifolis, a l'hivern, a la tardor se'ls cauen les fulles, a l'estiu, els perennifolis, durant tot l'any, s'hi van caient a poc les fulles. Hi ha arbres que les arrels les fan molt superficials, hi ha arbres que fan les arrels molt enterrades. No podem plantar qualsevol arbre. Pensem si volem que se'ls caiguin les fulles i llavors les haurem de netejar o no les haurem de netejar. Jo penso que han de ser de fulla caduca. Per què? Perquè a l'estiu tens ombra i a l'hivern tens el sol. Tot això no s'ha pensat mai. A part, com ha dit en Reiner abans, en Lluís, els dos últims anys ens hem gastat 62.000 euros en jardineria. Ja és peculeta, són molt maques les coses, sí. Però 62.000 euros creiem que són molts euros. Diem prou a la gespa. Hi ha llocs que està molt bé la gespa. Candax, perfecte, perquè la gent hi trepitja i passa molt bé. Però tenim unes quantes giroles que tenim gespa. Per què? Per res. Gasta molta aigua, manteniment... Es poden substituir per moltes coses, tampoc fer una llista, però es poden substituir. La gespa, a part que no és d'aquí, no és autòctona d'aquí, gasta molta aigua. És aquesta aigua, jo ho vaig dir un dia, aquesta aigua l'estem parant tots perquè la treuen de la xarxa. O sigui, estem tirant aigua que costa molts diners. Creiem que això, doncs no. Utilitzem plantes autòctones, plantes aromàtiques. I en Joan Cisteller, que entén de plantes, perquè no podem posar farigola, romanís, cap d'asa... Són plantes que necessiten poc aigua, poc manteniment, i són molt maques. No cal posar les flors grogues, liles i blaves, són molt maques, però cada 3 mesos van canviant. I això creiem que no és bo. Hem d'estalviar aigua, això és molt important. Vivim en un país mediterrani, ara fa un temps que ens plou molt, però el normal és que aquí el país ens plogui poc. I l'aigua és un bé de tots, és una riquesa. Sense aigua no hi ha vida. I creiem que s'està malgastant aquí a Fogaroles. No m'hi poso amb altres pobles, però aquí a Fogaroles estem malgastant l'aigua. Proximitat i facilitat de les iniciatives econòmiques locals. Ho hem estat comentant. Per això dèiem que no ens volíem posar a parlar de regidories i desglossar-ho. Per què? Perquè hi ha moltes coses que es van barrejant. Facilitar i agilitzar els tràmits. Cada dia a Fogaroles no s'inauguren comerços. No. En tenim pocs. Però com a mínim, aquells que s'inauguren, aquells que tenen les ganes d'obrir un comerç, ostres, que l'Ajuntament els deu quines totes les facilitats del món. I els que obren comerços, ostres, dona'ls i vidilla. Que a més un comerç dona molta vida al poble. I això pensem que no s'ha fet aquí al poble. Fer del POM un marc de referència amb el llarg termini. En el debat se'ns va queixar o va dir l'anterior alcalde que l'anterior equip de govern havia de fer un POM, que s'havien fet modificacions. Sí, i fins i tot em va criticar els dos companys que anteriorment havien estat a la legislatura
Lluís Rubén, Joan Pedron, perquè havíem votat. Sí, sí, sí. Però dins d'aquest POM hi havia coses que potser ara actualment no serien d'un bon grat, s'han fet modificacions, algunes que estan bé, però també es va privar, en aquest POM, es va privar de que el polígon s'ampliés tot allò que volia ampliar un sector de govern que hi ha ara. Sí? No cal dir noms, Mar Ramon, però no cal dir noms. El que volem és que el POM sigui, com diu, un marc de referència a molt llarg termini. Hem de créixer, sí, hem de créixer, però amb tranquil·litat. Un altre punt. Volem un poble de i per les persones. I com ho volem? Doncs creant una xarxa, buscant canals de participació en, aquesta xarxa associativa. Què diem quan parlem d'aquesta xarxa associativa funcional? Doncs és un espai on les entitats del poble es puguin trobar, puguin buscar punts en comú, puguin desenvolupar activitats conjuntament, puguin buscar facilitats a l'hora de treballar. Una altra xarxa que proposem, la xarxa de botiguers, ell en parlava, hi ha pocs comerços aquí al poble i se'ls ha de donar vida. Com? També n'ha parlat abans. En la mesura del que es pugui, l'Ajuntament hauria de comprar el poble. Però com més? Doncs intentant vehicular aquesta xarxa, intentant que els comerços estiguin en contacte amb els altres, que busquin la manera de poder reactivar l'economia del poble. Un petit comerç que, com el que tenim aquí al poble, ens dona proximitat, ens dona un servei més personalitzat que d'una gran botiga on puguem anar a comprar. També ens dona, ens ofereix un millor coneixement del producte que ven. Doncs per què no aprofitar-ho? I si aquesta xarxa es pogués activar, podria buscar activitats que dinamitzessin aquesta economia. Pensàvem en fires, pensàvem en el dia de la botiga al carrer, pensàvem en tota una sèrie de coses que estaria molt bé que es pogués fer aquí al poble. I finalment, dintre d'aquest punt, regular les subvencions de les entitats. Hem de ser justos, estem en un moment que econòmicament les coses no estan per tirar coets, justament donen una sèrie de subvencions a les entitats i no valdria la pena plantejar-nos donar més subvenció a qui més activitat fa o a qui més es mou o a qui més actiu està en les associacions, però això no ho ha decidit només l'Ajuntament. Si tenim aquesta xarxa associativa funcional, és amb la seva complicitat amb la que es pot arribar a uns acords a l'hora de repartir les subvencions. Per acabar, ja acabem. Volem un poble participatiu. Jo comentava també en Lluís Reiner abans, el 13 de desembre del 2009 es va muntar un grup de gent, va muntar una consulta no vinculant. Participació 57%. Més participació que les últimes europees aquí al poble. Creiem que les consultes són positives. La gent vol que hi hagi consultes. Ens ho van demostrar el 13 de desembre. El que creiem és que l'Ajuntament ha de fer consultes que siguin vinculants. No farem una consulta per posar la paper d'aquí o aquí, però sí que per decisions grans, importants, que ens afectin ara i ens afectin en un futur. Només per un títol, Macropolígon Vic Folgueroles. Per què no fem una consulta? L'equip de govern, si nosaltres estem al govern, no volem aquest macropolígon, però nosaltres simplement som uns gestors del que vol o de la gent del poble. Fem una consulta, donem veu al poble, escoltem el poble. Nosaltres ja faríem propaganda, diguem-ho així, perquè no es fes el macropolígon, però si la consulta sortís que la gent del poble de Folgueroles vol el macropolígon, aquí al consistori, som demòcrates, acceptaríem totalment el que diu el poble. I una altra cosa, dins l'Ajuntament, els regidors que estan a l'oposició poden presentar mocions, propostes. La gent que no està dins d'aquests grups, doncs ja els hi costa més. Hi ha una llei que diu que hi ha un tant per cent de signatures que presentades es poden entrar a dins l'Ajuntament una moció. Nosaltres hem posat un 15%. Volem que la gent participi. No només es quedi a casa, en els plens tampoc hi ha molta gent, però creiem que la gent s'ha d'involucrar i demanar.
i nosaltres acceptarem de grat tot allò que demani el poble. Després l'Ajuntament i les votacions decidirà o no decidirà. Res més, això és un programa una mica desglossat. Només volia acabar amb quatre frases que m'ha escrit el company Lluís Bové, que és un resum final. Sí, dic el nom, és que no me'l mor. Que diu, cal ser honest i sincer. S'han fet coses, moltes és cert, però el mèrit és de tots i totes. I l'anterior equip de govern va posar les bases i les ganes per poder tenir i gaudir el que ara tenim. És hora de donar veu a tots els fogarolenques i fogarolencs, i no només a uns quants. És hora de deixar ser un il·luminat i un salvador. No fan falta. Cal començar a fer feina per tothom. Votar sí és votar obres, més obres, més obres, més obres. Votar independents és votar només per uns quants de fogaroles. Votar PSC, no sabem què és actualment, abans no, actualment. Votar Esquerra és votar per fogaroles i per tots els fogarolencs i fogarolenques. Per això us demanem que diumenge, el 22, doncs feu un gest, sempre ho he dit, és molt important de votar. Ara, fins i tot, les meves paraules anteriors, que dic que m'és igual a qui votar, ara ja no, ara ja us demano, això sí, us demano el vot. Per tots nosaltres, sí? Aquí em falten alguns perquè m'ha costat molt, però per tots, som 14. I a més amb propostes que han vingut de fora, no només han sigut propostes nòmiques. I per tots nosaltres i per tots vosaltres, doncs això, us demano el vot pel 22 de maig. I entre tots intentarem fer pinya per fogaroles. Gràcies a tots i ara farem un petit pica-pica, una mica de cava, i qui no vulgui cava, doncs qualsevol altra cosa. Gràcies.